Amb les darreres reformes, l'aeroport de Menorca està preparat per rebre més de 5 milions de passatgers. Actualment, però, no en rep ni 3 i, a més, la tendència és que segueixin disminuint. El nou pla director no preveu, per tant, més ampliacions. Per a la direcció, la seva responsabilitat és tenir un bon aeroport, no portar turistes. Nosotros no somos los que vendemos las camas, las plazas turísticas, etc. Nosotros ponemos un aeropuerto a disposición del sector turístico, del sector de transportes, de la isla, etc. El que haya 5 millones, 3 millones o 2 millones de pasajeros dependerá de un montón de cosas de las cuales nosotros no podemos hacer nada. No s'ampliarà, però sí que s'hi faran millores. La més important, una torre de control nova. Suposarà una inversió de 8 milions d'euros, però encara no té data. La torre tiene, no sé cuántos años tiene ya, 40 años. Es una estructura metálica, es decir, está bastante degradada y entonces, pues bueno, pues se considera en principio que es más lógico el construir una nueva que no el intentar repararla. Les obres del nou pàrquing estaran enllestides l'any que ve. Suposaran la creació de més de 700 places noves.